Hola, bona tarda a totes i tots. Mujeres Pa'lante som una associació en la qual participem i confluïm dones migrades, principalment d'Amèrica Latina, dels països catalans i de la resta de l'Estat, amb l'esperit de construir un espai d'acolliment per dones que es troben en processos migratoris i o en risc d'exclusió social. Així mateix, i sempre és una mirada horitzontal, oferim suport i acompanyament en allò que elles necessiten. Treballem en temes de convivència i solidaritat en diferents espais locals amb els quals s'ha contribuït de manera activa en el procés de sensibilització de la ciutadania de Catalunya enfront de la situació de xenofòbia que es presenta en moltes ocasions a les nostres ciutats. Val a dir que un dels nostres eixos de treball principal és proporcionar l'agenciament de les dones en la defensa dels seus drets més fonamentals com a subjectes actives de canvi de la nostra societat. Participem en l'espai de la ciutadania de l'Hospitalet com una manera de contribuir a un espai on se fomenti l'intercanvi d'iniciatives i recursos entre el teixit associatiu de la ciutat en la defensa dels drets de les persones. I en nom d'aquest espai de la ciutadania exposem que la nostra ciutat d'Hospitalet, amb una densitat de quasi 21.000 habitants per quilòmetre quadrat, gairebé el 20% correspon a població estrangera, i per fer efectius els permisos de residència, aquests s'han de renovar cada 1, 2 o 5 anys segons els temps de permanència i condicions de la persona que ho demana. Les persones migrades a l'hora de sol·licitar cita per realitzar qualsevol tipus de tràmit a estrangeria ens trobem amb molts obstacles. Aquest tràmit s'ha de fer via internet i la majoria d'aquestes persones es troben en una situació de desconeixement absolut d'aquesta eina digital, motiu per el qual es veuen obligades a contractar abogats o abogades perquè realitzen aquestes gestions. Donada l'obstaculització i dilació a l'hora de sol·licitar cita o realitzar qualsevol tipus de tràmit d'estrangeria, des de Mujeres Pa'lante denunciem la violència institucional a la que es veuen someses les persones migrades. Un cop s'entra a la web de la seu electrònica de la Secretaria de l'Estat d'Administracions Públiques, aquesta es troba totalment col·lapsada, fet que varem comprovar en numeroses ocasions, el que impedeix que les persones migrades puguin demanar i puguin tramitar els permisos en els terminis necessaris. Aquesta setmana ens van a comunicar que van obrir vies alternatives per fer els tràmits, però es demanen també coneixements digitals elevats. A l'àmbit local, les persones que sol·liciten arrelament han de pagar unes taxes municipals elevades donada la seva situació. Les taxes varien de preu depenent del municipi on es tracti. Com en altres municipis i degut a la precarietat de la manca d'habitatge fix d'algunes persones migrades, es pot realitzar un empadronament sense domicili. Des de fa poc, aquesta opció ja és possible a la nostra ciutat. Considerem que s'està denigrant a les persones estrangeres que arriben al nostre país amb aquestes praxis discriminatòries. S'està vulnerant els drets més fonamentals, ja que totes les persones han de ser tractades igual, sense cap tipus de distinció pel seu origen i o nacionalitat. Per últim, i no menys important, traslladar que una majoria de les persones migrades, degut a la seva situació, es veuen abocades a treballar en condicions molt precàries, amb horaris i jornades laborals extenuants, que ni tan sols les permet gestionar tot el seguit de tràmits d'un sistema que en moltes ocasions resulta discriminatori. Per tot això, demanem que el ple municipal recolzi una moció dirigida a la subdelegació de govern per tal de millorar l'atenció a les cites d'estrangeria i augmentar el nombre de cites prèvies. Segon, que es plantegi com a ciutat que a les oficines d'atenció al ciutadà s'ajudi a les persones estrangeres que lo requereixin a fer les tramitacions virtuals dels permisos de residència, cita prèvia, etc. Tercer, que es plantegi la baixa de les taxes de l'informe d'arrelament fet per serveis socials municipals. I en quart lloc, fer difusió de la implementació de l'empadronament sense domicili fix. Perquè l'Hospitalet la fem entre tots i totes, cal que es respectin els drets de totes les persones estrangeres. I està signat per totes les entitats de l'Espai de la Ciutadania que ho donen suport. No llegiré la llista perquè són molts, però estem molt contentes que de la ciutadania s'ha recolzat en aquesta demanda. Gràcies. Molt bé, gràcies. Molt bé, obriríem un petit torn per si hi ha algun comentari per part dels diferents regidors. Senyor
Jiménez. Sí, gràcies. Primer agrair l'assistència i la participació en aquest ple de Mujeres Palante i d'Espai de Ciutadania i lamentar un cop més una d'aquelles coses que sembla que tornen al ple. El juliol de l'any passat en aquest ple ja es va presentar també per alguns grups d'aquest ple una moció que era paper sense contracte, que també recolzava un altre col·lectiu en aquest sentit. Bé, doncs veiem que encara s'ha de seguir treballant. Des d'aquí, total recolzament a la vostra lluita. No hi ha persones il·legals, tanquem els CIEs, que també és una altra cosa de les que hem de reclamar, i tot el nostre recolzament. Gràcies. Molt bé, senyora Santon. No cal. Per part de CUP Poble Actiu. Sí, des d'aquest grup municipal volem donar tot el suport absolut a les demandes presentades per les companyes de l'entitat Mujeres Palante. Ens preocupa el fet que les administracions de l'Estat posin cada vegada més traves a les persones estrangeres a l'hora de realitzar tràmits de renovació, d'arrelament, de sol·licitud de residència, de reagrupament familiar o de sol·licitud de nacionalitat. Creiem que això respon a una estratègia discriminatòria que intenta culpar a l'immigrant de les desigualtats generades per les pròpies institucions del sistema econòmic i polític. A més, de dividir les classes populars veïnes i veïns dels nostres barris i ciutats. Sovint ens oblidem que un dels col·lectius més colpejats per la crisi són les persones estrangeres, especialment les extracomunitàries. La seva taxa d'atur és el doble de l'estatal, amb una taxa de temporalitat laboral 10 punts per sobre de la mitjana estatal i en la majoria dels casos on la pèrdua de la feina comporta la pèrdua de la residència i, per tant, la pèrdua dels drets de ciutadania, amb un greu impacte en les famílies que pot arribar inclús a desfer-les, a desarticular-les. Darrere de les estadístiques hi ha per sobre de tot persones que a causa d'aquest racisme burocràtic es veuen impedides a tenir un projecte de futur o abocades a viure en un estat d'inseguretat permanent. Si a això li sumem la falta de recursos i personal especialitzat a les oficines d'estrangeria per culpa de les retallades pressupostàries que han escomès les diferents instàncies governamentals, les persones migrants estan sent vulnerades cada dia en els seus drets més fonamentals i això no ens ho podem permetre. Per tot això, instem el govern local a vetllar per la defensa dels drets de les persones estrangeres a la nostra ciutat. L'instem a engegar de forma urgent les mesures que inclou la petició. Des d'aquest grup municipal volem agrair a Mujeres Palante la realització de la feina tan necessària que fan a la nostra ciutat en la lluita pels drets fonamentals de totes les veïnes de l'Hospitalet i també encoratjar-les a continuar fent aquesta gran tasca a la ciutat. Gràcies.